anem a Praga ja. Esperant l'autobús, Juani? Mira, Ah? mira Juan la pata això, que diu, això no m'agrada. Sóc a la carta, Juani. Claro. Vinga, posa. No, salsa. Ara ja hi ha nervis. Estem morts de fam i no trobem molt menjar. Tenim una puta nerviada tots de por. Ja és tercer... Espera. Allá pato y allá... Maybe get a blister on your little finger. Maybe get a blister on your thumb. We got to install microwave ovens, custom kitchen delivery. We got to move these refrigerators. No, porque lo he acabado aquí, sí, no. Aquí con el trenecito. Mira, ahora llega el otro trenecito. Venga. Vanis, vamos a ver. La sidra. El vinito, el agua. ¡Este es megua! ¡Esta es mía! No, To install microwave ovens, custom kitchen delivery. We got to move these refrigerators. Que viene, que viene, que viene. Que viene, que viene. Va, Juani, que pongui el meu si vols. Aquí arribes o no? Gabriel? We got to install microwave. Fumadero d'ells. Està guapo. Aquesta receta aquesta. I que petit. I should learn to play the guitar. Primer dia a Praga i descobrim la plaça de Venceslau, que va ser el Museu Nacional. We can have some. And he's up there, what's that? Hawaiian noises. Banging on the bongos like a chimpanzee. Oh, that ain't working. That's the way you do it. Money for nothing and your chicks. Aquesta plaça, aquesta plaça es ve una avinguda, així que arribava una rebel·lió de la primavera de Praga, al 68. Aquí van entrar inclús els canons russos. Play the guitar on the MTV. Yeah, that ain't working. That's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Money for nothing, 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 chicks for free.
cara representa l'ànim que volem mostrar. La cara és com un disseny gràfic a mig acabar. La cara pot ser dura o fràgil quan un vol plorar. La cara es pot rompre en 1000 trossos quan t'han enganat. La cara no pot fer miracles quan t'han mal mirat. La cara no pot vendre idees que altres no has pensat. La cara és un mirall gegant ple de petits detalls. La cara no és res més que un rostre que ningú hem triat. La cara que més m'agrada, lògicament té un nom. Veus? Sots Iglesia. I s'entra de per aquí. De per aquí. S'entra dins el pati per veure l'església. Sots entrada per anar cap a l'església aquesta. Que es veia des de la plaça. Lògicament té un nom. No importa perquè un nom el pot posar tothom. La cara és un primer informant per qui no te coneix. La cara és el més important per qui desapareix. La cara és familiar quan tens uns ulls que ho diuen tot. Els ulls d'algú que et veu com el control remot del seu cor. La cara que més m'agrada, lògicament té un nom. No importa perquè un nom el pot tenir tothom. Ja arribam al rellotge astronòmic. Ja sí que ho haurem vist quasi tot. Ells ja són aquí. I aquí hi ha el rellotge. Se mandó a acercar los cuartos. El reloj como tal no se ha podido descifrar quién lo mandó a hacer. Porque no está muy claro los registros. Pero yo sospecho que fue Carlos. El reloj fue estrenado entre 1410 a 1411. La compañera de Jim de catalana está explicando ahí en la computadora. Ahí te seguimos explicando. Figuretes que us han explicat, 4 figuretes. Aquest és l'avant aïllat, que es mou el mirall sobre en punt, l'avarícia, que és la bossa de cobler. Aquest no em porta a explicar-lo, la muerte, i el de la guitarreta, la lujuria. El meu és de la lujuria. La cara pot ser un signe extern de tot el que has viscut. La cara pot guanyar una lliga per més de 20 punts. La cara és especial o rara per qüestions de gust. La cara que m'està mirant espero que siguis tu. La cara que més m'ha agradat, lògicament té un nom. Cementeri jueu. Lògicament té un nom. No importa perquè un nom el pot posar tothom. La cara que més m'ha agradat, lògicament té un nom. No importa perquè un nom el pot posar tothom. Posar tothom. This
You kiss me well, but you said this is the last time we're friends. I never said it was gonna be at first. Ja hem arribat en el pont d'en Carlos. No, se torre de la pólvora. No. Esta es la puerta de. Esta es la puerta del puente. Esto es un puente peatonal. I never said that it was gonna be at first. So if you ask me, I'll say, ooh, I want to marry you. I want to look through your eyes and give love to you tonight. Give us a chance. Let's pretend. 'Cause I know maybe I'm crazy. I know that I'm not fine. I know that I can kill this moment. Just open it. El segon dia ja agafàvem el tramvia per anar cap al castell de Praga, que té una excursió allà collonosa. So if you ask me, I'll say, ooh, I want to marry you. I want to look through your eyes and give love to you for the rest of my life. But baby, the truth So if you ask me, I'll say, ooh, I don't want to marry you at all. Ja fa molta estona que en roc de pescar, vendre aquelles coses que el cas hi he tirat, i entre elles una que vull destacar, i una elàstic. Va arribar a ses meues mans per culpa de l'amor. Em va deixar una marca fonda en el braó. Si no fos per plorar, fa estona hagués tirat un elàstic. Però l'he de guardar en vindràs com si fos meu, quan en realitat serà per sempre el seu. Avui mateix vendré per sempre que t'objecte un elàstic. Em va deixar una marca fonda en el braó. Miren, nens, que te fan així. Ara se'l gran, Però l'he de guardar en vindràs com si fos meu, quan en realitat serà per sempre el seu. Avui mateix vendré per sempre que t'objecte un elàstic. Qui el compri haurà comprat i no el podrà tornar, que quedi clar, no es pot. Uns dies per trobar, per sempre serà teu un elàstic. Se subestat d'eBay, comprador, el jutge australià, que solo sent dolor, el tenc empaquetat, que més per enviar un elàstic. Justament demà hi ha vaga de carters, també d'empreses que fan enviaments. Hauré de ser prou fort per guardar un dia més un elàstic. La pura realitat, xofer de la ficció. Ara l'australià diu, oi eres i avui no. Torno a sentir que res em pot llibrar dels morts. Un elàstic, el vaig dur per amor i viure acompanyat.
però sempre ell i els pols, com me l'ha malgastat, per sempre serà meu un elàstic. Quan aquest estimatiu ho podem intentar, l'elàstic torna a ser element important. Ja no te'l vols llevar, dona significat. Un elàstic. No sé si durarà, la gràcia pot ser així. Et penses, ho he clavat, però si l'ho t'has dit, de moment el duré, fins que el perdi entre els dits. I un elàstic. No vull desfer de tu, perquè tu no ho has fet. Sempre m'haig acceptat i m'haig fet quedar bé. Inseparable amb mi, saps que no em llevaré. I un elàstic. Me'l va regalar mentre sortia el sol. Vaig néixer als matins, la força de l'amor sempre serà meu. Un elàstic. One, two, three. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Oh yeah. Imagine all the people living for today. Yeah. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, yeah, but I'm not the only one. I hope someday you will join us. Oh yeah, and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for. I ja anant cap a casa, que es fa fosc. Passarem per la plaça de la ciutat vella una altra vegada i cap a casa. Demà serà un altre dia. Imagine all the people sharing all the El sol demà anem a descobrir un dels monuments més durs que hi ha a Praga, que és un monument a la repressió comunista. Ja començant les escales ja hi ha uns escons molt grossos, que representa el que costa viure aquí amb aquest sistema. snapshot in the family album. Daddy, what else did you leave for me? Aquí ben representada la figura humana, com va desapareixent, com t'anul·la com a persona el sistema comunista. Just breaks in the wall. I te deixa en no res.
cara. Després tu la cara hem posat un codi de barres. I per fi un poc d'alegria. Ara agafarem un tramvia que mos durà a la Torre de París. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. When the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. 1727 y hasta hoy no sabemos seguramente quién era su arquitecto. Los históricos piensan que era un arquitecto alemán, Kniaz Zimmerfer, o un alemán checo, arquitecto checo, František Maximilian Penka, porque los dos vivían aquí en Praga y trabajaban en el mismo punto. Pero no estamos seguros. Aquí en la biblioteca hay más de 25. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. I aquestes són les vistes que hi ha des de la biblioteca de Clementium, les vistes precioses. Això sí, l'escala costa moltíssim de pujar. Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be. I'll wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be.